Situats, doncs, en aquest punt comença el primer debat televisiu d'aquesta campanya que, sens dubte, ajudarà, hauria d'ajudar, a clarificar posicions i esperem que també a ajudar els indecisos, perquè l'índex de participació, per cert, es torna a preveure per damunt del 70%. Els candidats que ens acompanyen són Jordi Fernández Díaz, del Partit Popular, Carme Chacón, del PSC, Josep Antoni Duran Lleida, d'Unió Democràtica de Catalunya, Francesc Homs, Democràcia i Llibertat, Gabriel Rufián, Esquerra Republicana, Joan Carles Girauta, Ciutadans, Xavier Domènech, En Comú Podem. Les diferents parts que marcaran aquest debat les introduiran Pilar Rahola, Màrius Carol i Jordi Basté, tres periodistes representants del Grup Godó, en nom del qual els vull agrair, lògicament, a tots vostès la seva presència, la seva participació. I com que es tracta de no defugir cap problema i fer front a qualsevol realitat, no seria lògic, suposo que m'ho admetran, començar parlant de Catalunya, dos mesos i mig després de les eleccions al Parlament, amb un govern encara provisional i sense cap expectativa que això es resolgui, si més no, abans del dia 20 de desembre, sembla. Per tant, seria il·lògic que vostès, candidats de Catalunya i per Catalunya, representants després de Catalunya i per Catalunya, no entressin parlant de la situació a Catalunya. Pilar. Bona nit. Certament és una campanya electoral per escollir un president d'Estat i, per tant, en conseqüència, l'eix central del debat està fora de Catalunya, però vostès són els representants del poble de Catalunya. Vostès són les persones que es comprometen amb els seus programes i amb les seves promeses amb l'electorat català i, per tant, en conseqüència, és a vostès a qui hem de preguntar què passa a Catalunya i com estem. És entre els Bismarcks i els Bolívars i els aprenents de Cambó què caram ha passat en aquest país. La primera qüestió fonamental des del meu punt de vista és com hem arribat a on estem ara. Tenim una Generalitat pràcticament intervinguda, tenim les finances sota zero, tenim un president de la Generalitat, un president en aquests moments en funcions, de la Generalitat imputat judicialment per haver posat urnes de cartró amb altres membres del govern. Tenim una situació de conflicte complicat, tenim una voluntat majoritària del poble de Catalunya de ser preguntat a les urnes que s'ha negat, etc etc. Per tant, ara estem en un atzucar, que estem en un moment negre, en un forat negre. Quin és el responsable, els Bolívars o els Bismarcks o els que estan pel mig? I la segona pregunta, que és fonamental, és com ens en sortirem d'això? Què li diran vostès als ciutadans de Catalunya perquè això que està passant ara no torni a passar a Catalunya i tornem a tenir una situació de normalitat política, econòmica, financera i fins i tot gosaria dir de prestigi? El partit que represento, Pilar, és un partit que és l'únic d'àmbit del conjunt d'Espanya que té la seu a Barcelona, que va néixer a Barcelona i que, per tant, home, la sensibilitat respecte, el pols respecte al que succeeix a Catalunya el tenim. Una altra cosa és que tu i jo amb això no estem d'acord, que ja ho sabem. Però sí que hi ha coses que segur que estarem d'acord. Una és la necessitat peremptòria de tendir ponts. O sigui, nosaltres pensem que la societat catalana s'ha fracturat. I s'ha fracturat en la mesura en què se l'ha fet decidir d'una forma implícita, d'una forma amb una interpretació plebiscitària, d'unes eleccions, pel que sigui, però jo no vull mirar enrere. Doncs, ha provocat una divisió que s'ha de salvar. Hem de tornar a ser una societat cohesionada, no homogènia, sinó cohesionada. Però mira, als catalans els afecten i cada cop que se'ns pregunta surt sistemàticament que les preocupacions principals són les mateixes que en la resta d'Espanya. La preocupació per l'atur, lògicament, la preocupació per la corrupció política, la preocupació per la crisi econòmica devastadora que ha amenaçat la pròpia existència de la classe mitja, ens ha afectat a tots els espanyols i ens ha afectat, evidentment, als catalans. La crisi ètica, la crisi de la corrupció, en casos escandalosos a tota Espanya, també té casos així tremendos a Catalunya. La crisi territorial és una crisi que ve de per moltes raons, però jo vull ser constructiu. Hi ha una raó, que és un disseny de la distribució del poder territorial a la Constitució, que és defectuós. Acabi, sisplau. Vagi acabant, no, sisplau. No, acabo. Sí. Sí, no té res més a afegir ara? Ja està. És que em sabria greu haver-li amputat una frase. Crec que té un problema de qualitat democràtica. Simplement, li dic amb la mà al cor, senyor Fernández Díaz, crec que vostès tenen un problema de qualitat democràtica. No, amb la mà al cor, també. Al final, el senyor Girauta, el senyor Fernández Díaz, Ciutadans i PP,
coincideix en una cosa, que votar divideix, que una urna divideix a la gent. En un país amb 100.000 persones, 120.000 persones encara en cunetes, hi ha un mausoleu fascista pagats per tothom a la capital de l'Estat, amb 750.000 famílies sense cap tipus d'ingrés, en un 32% de pobresa infantil. Senyor Fernández Díaz i senyor Ginesta, això és el que li deixa a la gent, i no votar. Girauta, i no votar. Però hi ha una qüestió per mi molt important que els ciutadans han de tenir molt present, i és la votació del dia 9. Com es poden entendre Junts pel Sí i la CUP abans de tenir un govern sense capacitat d'investir un president amb aquella declaració que realment ens ha desconnectat d'Europa? El problema de la desconnexió és que ens pot deixar a les fosques, que ens està deixant a les fosques, i avui més potència pel nostre país. Vull realment intentar sortir d'aquest cul de sac, i per sortir d'aquest cul de sac hi ha alguns que proposen, i jo respecto la independència, i que creuen que és l'hora i que creuen que hi ha majoria. Jo crec que no hi és la majoria, que no és possible una independència si no es negocia amb l'Estat, i que no és possible una independència si no té el suport d'Europa. I aquestes tres condicions, ni una gran majoria social, ni una negociació possible amb l'Estat, ni en qualsevol cas el suport d'Europa, no hi són. Per tant, intentem mirar endavant, independentment de les responsabilitats, que són moltes, i si cal més aprofundir, n'aprofundim, i intentem parlar propostes que siguin possibles, reals. No confonem-me una vegada més, que ja ho hem fet prou, la propaganda amb la realitat, ja n'hi ha prou d'això. Tindrem oportunitat d'entrar en aquest apartat, com sortir d'aquest atzucac per uns, que està molt clar el plantejament, per als altres, que és més dispers el plantejament. Senyor Girauta, tenia una al·lusió directa del senyor Rufián? Sí, una cosa, per puntualitzar, jo no vull unanimisme. Jo crec que l'unanimisme és una cosa que ha fet mal a Catalunya, i que una societat complexa i plural, una societat rica i amb un potencial enorme com és sempre ha estat la societat catalana, l'unanimisme l'ha esgotat, l'ha ofegat, l'ha deixat sense energies, no? Per tant, no m'agrada gens l'unanimisme. Aquí s'ha de poder debatre, sobretot, jo vull dir que nosaltres tenim un projecte per a Espanya. I, òbviament, quan diem Espanya, aquí, clar, de vegades s'hauria d'anar a veure què entén cadascú per la paraula, no? Quan nosaltres diem Espanya, evidentment, no veiem una altra cosa que el que pot veure un català que se sent espanyol o que és i vol seguir sent espanyol. Jo no puc veure Espanya amb els ulls d'un castellà o d'un andalús perquè no ho soc. Només puc veure Espanya com un català. I, per tant, aquesta visió d'Espanya és una visió absolutament integradora. Sí, Vicenç Vives, jo crec que Vicenç Vives està darrere de la concepció d'Espanya que hi ha a la Constitució espanyola. I la Constitució espanyola no és que sigui sagrada com una Bíblia, és que en un país democràtic una Constitució només es pot canviar a través de la mateixa Constitució. I les polítiques de fets consumats no porten enlloc. Et quedes fora de la llei, fora de joc, fora de la legalitat. En un país democràtic no hi ha res, hi ha la barbàrie. I una petita cosa per l'al·lusió, no per al·lusió a mi, que m'és igual, però el senyor Rufián va dir una cosa, i no ha estat avui, va dir una cosa que em va fer mal, no? Personalment, perquè no es referia a mi. Es va referir a qui va fer la Constitució, els que van subscriure la Constitució, com a feixistes. Miri, el senyor Jordi Soler Tura va ser el meu mestre, sí, i va ser la persona que em va despertar la passió per la ciència política, pel dret polític en concret. Era un demòcrata de cap a peus i era una persona que va patir i va donar moltes coses per la democràcia. Retiri, sisplau, l'acusació de feixistes als pares de la Constitució. Bé, no ho dic jo, ho diu la història contemporània. Un tal Manuel Fraga era franquista, i jo crec que ser franquista és ser feixista, i és un dels pares de la Constitució. Doncs la Constitució és una anomalia, la Constitució espanyola és una anomalia dins de la història. Perdó. Acabo, no es posin nerviosos, jo acabo en seguida. Dins de la història europea, perquè és l'única Constitució europea signada i auspiciada per feixistes. Hi ha altres pares de... La Constitució política, la Constitució espanyola és producte, evidentment, d'un pacte amb èlits del règim, però també és producte d'una lluita al carrer. Altra cosa és que el resultat pugui ser més o menys satisfactori. Però deixeu-me dir només una cosa històrica dedicada al senyor Girauta, però només. La restauració de la Generalitat de Catalunya
És prèvia a la Constitució. És prèvia a la Constitució, i per tant parla d'una sobirania que prové de la República. Jo hi era quan va arribar Tarradellas a la plaça de Sant Jaume. I si el meu partit va dir Ciutadans de Catalunya, va ser pel Josep Tarradellas, que per cert tenia el carnet d'Esquerra Republicana. Deixem-me acabar-li l'argument, senyor Girau. Tarradellas segur que no estava a favor. No tota la font. No estava a favor del Jordi Pujol, a qui va acusar de fer una dictadura blanca. I a més a més, que vostè estava amb el Xirinacs. Un moment, un moment, un moment. Però no, deixi'm... Un moment, acabi, senyor Xirinacs. I tant, que acabi, favor. Un moment, acabi la immersió lingüística. El Trias Fargas estava en contra de la immersió lingüística. No, no, no. No em digui que li portaré la... Un moment, un moment, un moment. Un moment, un moment. Sisplau, sisplau, acabi, senyor Domènech. Deixi'm acabar l'argument. No totes les fonts de legitimitat democràtica provenen de la Constitució del 78. És a dir, les constitucions no serveixen per tancar els pobles. Serveixen per poder treballar, per poder-los obrir. Evidentment. I llavors utilitza la Constitució constantment com dir no es pot fer res més que això. A veure, el senyor Girau, el senyor Homs... Jo li dic que en un estat democràtic no hi ha cap legitimitat fora de la legalitat. I això és el que caracteritza un estat de dret. Només li dic això. Senyor Girautre, al fil del que deia, diguem-ne, la Constitució espanyola ha esdevingut una gàbia per Catalunya. Per vostè. Has esdevingut una gàbia per tots. Has esdevingut una gàbia... No, no, per vostè també. Pel seu partit. No, no, pel nostre partit no. Per vostè també i per mi és la garantia de les meves llibertats i drets. No, miri, doncs miri, les seves garanties passa una cosa, que vostè, com a ciutadà de Catalunya, va tenir l'opció de votar un estatut. Si hagués votat a favor, que no ho sé, és igual, tant se val, però milers de persones van votar-hi a favor. I això estava emparat per la Constitució. Parlar d'aquest últim estatut. Sí, sí, clar, el del 2006, igual que el del 79, però el del 2006, aquell vot a favor de l'estatut, que sense el vot a favor del poble de Catalunya no s'hagués aprovat, per tant, primer punt, aquí hi ha dues sobiranies en joc. Que contestar, Permet? La sobirania de les Cortes Generales, que fan una proposta de text, que sense la sobirania del poble de Catalunya allò no es pot aprovar. Els drets dels ciutadans de Catalunya van quedar violentats en el moment en què es produeix una sentència en contra d'allò que havien votat en referèndum, alterant el propi contingut, sense opció de tornar-se això a posar a votació, sense opció de poder votar ara sobre el futur polític de Catalunya. Això se'n diu... Acabo, senyor Girauta, que no l'he interromput abans. D'això se'n diu carregar-se la Constitució per la porta del darrere. I quan jo dic que ha esdevingut una gàbia, també per vostè, perquè ha violentat el que en referèndum el poble de Catalunya havia votat, doncs, escolti, més que l'aigua. I per això és raonable i assenyat. Assenyat, senyor Fernández Teixidó, ai, senyor Fernández Díaz. No. S'ha marxat de Convergència ja. No, ha marxat de Convergència. S'ha d'informar bé. Vostè, que és ministre d'Interior i que està tan al dia de tot. Fernández Teixidó s'ha marxat de Convergència. Que no, que ja li dic jo que no. Bueno, que ha deixat els càrrecs i ha dit que... Bueno, ja li he deixat els càrrecs perquè no està d'acord. Això ha sigut fruit d'un lapsus. Vostè, senyor Fernández Teixidó. Acabi, sisplau. Que és Convergència, que ha marxat de Convergència. Vostè, que és ministre de l'Interior i que està tan... És que és difícil saber què és Convergència. No, acabi, sisplau, senyor. Però si per vostè no ho és, és difícil, que està molt al cas de tot el que fem els de Convergència, no? Que està molt al cas, ja m'entén, oi? Ara li contestaré. No, perdó, el que no els entenem som els altres. Per què li diu això? Bueno, perquè ens segueix amb molta proximitat, amb molta atenció, està molt al cas de tots els moviments que fem. Les bromes de segons quines coses, amic Homs, per favor. A darrere de vostès... Vostè no és un polític perspicaç que segueix tota la informació política. Sí, la ironia per les seves rodes de premsa. No pateixi, no, no. A darrere de vostès estan els jutges i els fiscals. Què ha entès? Què ha entès? El que vostè ha volgut dir, així de clar. Tinc una certa autoritat moral, no sóc de Convergència. Si el senyor Trias tenia dues obsessions en el terme positiu de la paraula, era el finançament, que deia que una Catalunya sense autonomia financera no tenia autonomia política, i era la llengua, per l'amor de Déu. Ni en Tarradellas, ni el senyor Trias... Senyor Durant, acabo ara mateix. Ni en Tarradellas ni el senyor Trias, de cap de les maneres, mantindrien la posició que vostè manté sobre la llengua lingüística. Senyor Durant, mantenia una posició que és pitjor per vostè de la que mantinc jo, que considero que ha d'haver-hi tres llengües vehiculars. Va dir, cap nen que sigui castellanoparlant serà obligat a fer servir el català. El senyor Trias Fargas, i li dic, ha fet vostè malament de negar això, perquè com d'això hi ha proves, li aportaré les proves. Però anem, escolta, estem a punt de fer unes eleccions generals que poden canviar el país, i estem aquí parlant de Trias Fargas...
Sí, no, li sap greu parlar de Catalunya a vostè. A mi... I per què em sap greu? No, és que això és molt interessant. Em sap greu parlar de Catalunya. Un moment, acabi. Seguint la tradició del seu partit, és qui dona els carnets de catalanitat a la gent. Miri, jo no sóc català o deixo de ser català perquè... No té sentit de l'humor. No m'interrompi. No té sentit de l'humor. A mi l'humor i els acudits amb la catalanitat dels altres i amb la identitat dels altres no m'agraden, perquè vostès van construir un imaginari col·lectiu que és el seu, no el de tots els catalans. I vostès volen fer passar a tothom per la seva concepció de Catalunya. Sí, sí, que li han fet mal a vostè. I jo soc tan català com a mínim com vostè, d'acord? Per tant, poca broma sobre si em molesta parlar de Catalunya, perquè no em molesta gens. Senyora Chacón, i acabem aquesta roda. A mi m'agradaria parlar de solucions, perquè era la pregunta que ens demanava... Hem d'anar equilibrant els temps. Senyora Chacón, sisplau. M'agradaria parlar de solucions, perquè crec que és el que la gent ens vol escoltar, i era la pregunta de la Pilar. Miri, jo no vaig poder votar la Constitució, era molt petiteta, però reconec que la Constitució ens ha donat els 37 anys de pau i democràcia més llargs de la nostra història. Per uns la independència, per altra reforma de la Constitució, perquè la voti tot Espanya, perquè uns diuen que només la voti Catalunya... En fi, vostès diran, Màrius, planteja, sisplau. Sí, la veritat és que fins ara sembla que tenim un embolic en el present, no tenim clar el futur i ens hem tirat una bona estona parlant del passat, la qual cosa a mi m'ha sorprès una mica. Jo, com que l'escenari de futur és el que ens tocarà viure a partir de... d'ara mateix, a mi m'agradaria anar per aquest camí, no? I abans volia fer una reflexió. Jo crec que aquestes eleccions generals estan sent seguides molt de prop per la gent. Tu deies abans que s'estan registrant rècords d'audiència quan hi ha debats a les televisions. Estem veient, doncs, que les enquestes, també ho deies tu, el percentatge de gent que diu que anirà a votar supera el 70%. Jo crec que hi ha... O estem assistint a un moment molt especial, no? Un moment que segurament no es vivia des de la transició política. Jo crec que aquesta sensació que estan passant coses, que els ciutadans tenim la possibilitat de canviar les coses, jo crec que és un dels factors que fa que aquestes eleccions siguin especialment atractives. Espanya claríssim, però jo crec que també Catalunya. Encara que a Catalunya tenim un partit, per exemple la CUP, que ha decidit que aquestes eleccions no li interessaven i ha decidit no presentar-s'hi, i fins i tot... doncs Esquerra Republicana diu que serà l'última vegada que s'hi presentarà. Però jo crec que els ciutadans de l'estat espanyol en general saben que aquí ens hi juguem moltes coses. Jo la meva pregunta seria la següent. Quin escenari, sembla que em toca fer-li la Carme Chacón, quin seria el millor escenari postelectoral per treure a Catalunya del laberint actual que ens trobem? I per fer què? No em digui per la majoria absoluta del PSOE, perquè això seria, en fi, seria molt redundant, però sabent que no hi haurà una majoria absoluta, perquè totes les enquestes diuen que quedaran els partits lluny d'una majoria absoluta, quin seria el millor escenari perquè Catalunya pogués sortir d'aquest atzucac? Doncs moltes gràcies per la pregunta. Crec que un canvi de govern que permeti tornar al diàleg entre les institucions de Catalunya i les institucions d'Espanya. I això el dia 20 de desembre és possible. Per què dic això? Hem anat a eleccions anticipades 3 cops ja a Catalunya. Crec que hi ha una certa fatiga del material humà. La gent està prou cansada. A més, encara no tenim govern. I a Catalunya hi ha molts problemes. Els hi ha d'ocupació i els hi ha d'empobriment econòmic i social. Anem a les propostes específiques. Nosaltres ens comprometem a impulsar, dintre les forces que ens donin els vots, una reforma profunda d'Espanya, una reforma institucional profunda, amb una reforma de la Constitució, perquè aquesta Constitució, que ha servit de marc durant una etapa molt llarga de la nostra història, que de fet és una excepció en la història d'Espanya, quan la prosperitat, l'estabilitat, la seguretat jurídica que ha durat tant de temps, en aquest moment doncs no compleix amb el que se suposa que ha de complir una Constitució. Hi ha un desgast, hi ha coses que l'experiència ha demostrat que podien semblar una bona idea en el seu moment, però que no funcionen, i com que no funcionen les hem d'arreglar. Coses molt específiques. Miri, drets socials que s'han d'incloure en el lloc de la Constitució on estan els drets i llibertats fonamentals. Drets que la gent creu que són drets i que la Constitució inclou com a principis rectors de la política social i econòmica, com el dret a l'habitatge i totes aquestes coses, doncs nosaltres faríem els traslladaríem i els portaríem a una secció nova en el títol segon, capítol primer del títol segon. Què vol dir això? Canviar una cosa de lloc? No, canviar una cosa de lloc amb una finalitat.
que no es pogués desenvolupar això legislativament, que no es pogués regular sense un recolzament financer, sense dotar recursos financers per al seu desenvolupament. Segona qüestió importantíssima, nous drets fonamentals, com el dret a la transparència, que ha de canviar la relació de l'administrat amb l'administració i posar com a protagonista d'aquesta relació el ciutadà, dret a la protecció de les dades personals com a dret fonamental. Anem al títol 8è, que és el títol de la distribució de l'estructura del poder territorial dintre de l'Estat. El títol 8è s'ha de primer netejar i treure'n tot allò que era dret transitori que ja es va aplicar. Allò de les vies d'accés a la Constitució, això ja no pinta res a la Constitució. Fora. Anem a fer en un model de tipus federal. La paraula no serà el problema, segur. La qüestió de continguts és una llista de competències exclusives de l'Estat, una llista amb les competències de les comunitats autònomes, una clàusula segons la qual allò que no estigui previst en cap de les llistes sigui competència de les comunitats autònomes, desaparició del títol de l'article 150 de la Constitució, que ha fet que la distribució competencial anés avançant de forma arbitrària, no racional, no per criteris d'eficàcia, i una Espanya en la que dir que un és ciutadà vulgui dir que té garantida, constitucionalment garantida, la suficiència financera de les comunitats autònomes per prestar allò que coneixem com l'estat del benestar. Tots els partits que tenen casos de corrupció que hi ha són de finançament, que són de seus revisades, embargades, que són de seus que s'hi estan hores i hores, com és el cas del Partit Popular de Madrid i com també ha passat per aquí. Jo crec que és que no sou creïbles, em sap greu. No sou creïbles. No acabareu amb la corrupció. Fa masses anys que conviviu amb la corrupció perquè sigui creïble que vosaltres acabeu. I tinc una bona notícia. El 24 de maig, a les principals capitals de l'Estat, no va guanyar ni el PSOE, ni va guanyar Ciutadans, ni va guanyar Convergència, ni va guanyar el Partit Popular, ni va guanyar Unió, sinó que va guanyar noves formacions polítiques, el cas de Madrid, Manuel Carmena, el que va passar a Santiago, a Corunya, al Ferrol, el que va passar a València, el que va passar a Barcelona, que sí que tenen política de transparència, que sí que tenen codis ètics de limitació de mandats i limitació de sous, i que sí que tenen una política creïble, perquè s'està posant a la pràctica, senyor Girauta, contra la corrupció. Espero poder parlar. A mi m'agradaria que entre els codis ètics d'aquestes formacions s'inclogués la prohibició del nepotisme, que és una cosa que agrada molt a certes formacions noves. No? Corrupció, la corrupció és la causa bàsica de la desafecció cap a la política. Jo crec que de les diverses causes que hi ha de gran desafecció a la ciutadania contra la política i contra els polítics, la corrupció n'és la primera. Això és profundament injust pels polítics en el seu conjunt. Jo conec polítics de totes les formacions i he de dir que la immensa majoria em sembla que són persones honrades. Per tant, la qüestió de la corrupció no és tant que siguem aquí a Catalunya o en el conjunt d'Espanya més corruptes que en altres països. No, és que aquí no hi ha les normes adequades per prevenir-la i per castigar-la. I miri, nosaltres proposem coses ben concretes. Prohibir l'indult als condemnats per corrupció política, perquè, clar, si es fa tot un procés judicial i acaba un condemnat, quin sentit té que després vingui el govern de torn i indulti aquest condemnat? Que no hi vagin imputats en les llistes, perquè és veritat que un imputat no és un condemnat i és veritat que ha d'haver una presumpció d'innocència. Però jo crec que els polítics hem de donar un exemple, un plus d'exemplaritat. No? Des de dilluns passat no són imputats, són encausats o investigats. Ho dic perquè ens estem adaptant al nou llenguatge. Són eufemismes, perquè volen dir exactament el mateix. Doncs, però com que n'hi havia tants d'imputats, algú li devia molestar la paraula i devia considerar que l'opinió pública la reconvertia ja en culpables, cosa que no era. A investigats per posar-me al dia amb la nomenclatura. No? Desaforaments, vull dir, quin sentit té l'aforament de 10.000 persones a Espanya? És que hi ha països del nostre entorn que no hi ha aforats, o n'hi ha un, no? Escolti, no, els polítics, els diputats, hem de renunciar a l'aforament perquè la gent vol que se'ns jutgi de la mateixa forma que els hi passaria amb ells, no? La independència del poder judicial és bàsica per poder acabar amb la corrupció, perquè això és importantíssim. Els jutges que continuen sent independents a Espanya, que són molts, ho són
malgrat un sistema que els pressiona perquè no ho siguin, perquè tota la forma en què es decideixen les seves promocions, en la seva carrera, la designació per càrrecs, el règim de sancions, es pren des d'un òrgan de govern que ha sigut designat per cúpules de partits polítics que s'han posat d'acord i que ho han negociat. Corrupció en termes específics, corrupció de 2.400 milions al cas Malaia, no sé quants milions perquè no se sap el cas Pujol, ja veurem, no? El cas Gürtel, 120 milions, això són molts diners, però hi ha una cosa que ha atiat la corrupció i que no és delictiva d'entrada, però que anem de pensar-hi molt, que és la gran obra pública inútil. Sí, hi ha hagut una enorme quantitat de grans obres públiques, aeroports sense avions, trams d'AVE que s'han oblidat i s'han deixat allà després de gastar un fotimer de diners. L'aeroport de Ciutat Reial, 1.100 milions d'euros, 1.100 milions d'euros, un aeroport que no serveix per res, no? Aeroport de Màlaga, 600 milions d'euros, amb menys vols que quan hi havia només una pista. Aquests 600 milions són per una segona pista. No vull posar exemples perquè la gent ja sap de què va això. Quan no hi ha necessitat i hi ha hagut unes entitats financeres que posaven diners per fer obres inútils, aquestes entitats les hem hagut de rescatar perquè no actuaven d'acord amb criteris de mercat, i mentrestant, home, pesa la sospita de que aquestes obres públiques es feien a canvi d'alguna cosa, quan no tenien cap sentit, ni de mercat, ni d'utilitat, ni de servei públic. Senyor Rufián. No, supongo que la lucha contra la corrupción en el Estado español es tan firme que por eso el señor Rato veraneaba en un yate este verano. Seguro que fue por eso. Señor Girauta, lo que ha dicho me parece estupendo. Ahora solamente falta que se lo diga a sus socios de gobierno del Partido Popular en Madrid i del Partit Socialista Obrero Espanyol en Andalucía. Però abans, senyor Girauta. Només una puntualització. Ciutadans no som socis de govern ni a la Comunitat de Madrid ni a la Comunitat Andalusa. Hem facilitat l'investidura a canvi d'una sèrie d'acords que s'estan complint a totes dues comunitats i, sobretot, que quedi una cosa molt clara. A mi em sembla, el que em sembla molt poc democràtic és dir que el Partit Popular com a tal, o el Partit Socialista, com a tal, són partits corruptes. Perdoni, nosaltres hem fet acords amb gent que no és corrupta, i si no, que vingui algú i que ens ho demostri. A mi no em sembla que la senyora Susana Díaz sigui corrupta, ni que la senyora Cristina Cifuentes sigui corrupta, i amb les nostres distàncies hem fet un acord per fer possible les investidures. Se lo dijiste todo, ¿eh? Se lo dijiste, yo no he dicho eso. M'ha dit que érem socis de govern. Sí. No som socis de govern, hem fet un acord per investir dues presidentes autonòmiques a canvi d'una sèrie de punts que s'estan complint. Ens hem de plantejar abans d'anar a votar és quins impostos paguem i sobretot com s'administren els nostres diners. Jordi Basté. Sí, aviam, intentaré ser breu però no ho aconseguiré, però en fi, ho intentaré almenys. Hem vist els candidats, els quatre grans candidats a la presidència del govern d'Espanya ballant, tocant la guitarra, parlant amb formigues, fent comentaris de partits de futbol del Madrid, els hem vist fent de tot, conduint, estimbant-se, els hem vist fer de tot. Però amb grans temes econòmics o grans temes de fons, però que directament afecten a la ciutadania, jo, de debò, que els debats almenys no ho he escoltat. Dic això perquè m'agradaria que agafin paper i boli, i faré gairebé 5 preguntes tipus test perquè em puguin resoldre en un minut, que serien uns 10 segons més o menys, o 15 per resposta. L'altre dia, siguem el que siguem aquest país, si algun dia Catalunya és independent, si és un estat federal, una autonomia, una regió o el que sigui, m'agradaria que contestessin directament aquestes preguntes a la ciutadania. Primer, l'altre dia va sortir un informe del Fons Econòmic Mundial que Espanya és el quart país del món que paga més impostos, darrere de Suècia, de Dinamarca i de França. Un 52% del salari, amb tots els impostos, és el que se'ns va a pagar-los, que és una barbaritat, perquè la sensació que té el ciutadà en general és que si això incidís directament a la ciutadania a través de serveis, a través de l'ajuda als més necessitats, doncs la gent no ho podria entendre. Però quan parles d'impostos passa el que passa. Primera pregunta, baixaran impostos? Primera gran pregunta, i això, Cuní, s'hauria de gravar perquè això sí que és capdalt pels pròxims temps, guanyi qui guanyi, peti qui peti. Tot queda gravat, cap problema. Segona, ja no penso ni en els nostres fills ni en els nets, penso en tota una generació que va néixer després del franquisme.
poden garantir que aquestes generacions cap avall cobraran les pensions, tenint en compte que hi ha hagut en els últims temps 7.000 milions que s'han tret del fons de reserva de la Seguretat Social per pagar les pensions? És a dir, es pot garantir la pensió a la gent a partir d'ara? Tercera, en els debats no he sentit parlar de dos eixos bàsics dels valors de qualsevol país, dels valors, que és l'ensenyament i la cultura. Hi ha un IVA que és bàrbar, que és l'IVA cultural, que està al 21%, que això ha trinxat el cinema, ha trinxat els teatres, ha trinxat l'oci en general, un 21%, però que afecta també aquest 21% al material escolar, al material didàctic escolar, que és una altra barbaritat, un 21%. Per tant, guanyi qui guanyi, sigui aquest país com sigui, des del punt de vista de l'IVA cultural, es rebaixarà aquest IVA cultural, que no només afecta a l'oci, perquè també podíem parlar de les perruqueries, dels gimnasos, etc etc. I una altra, l'IVA del 4%, el superreduït. L'IVA del 4%, no oblidem, és l'IVA dels aliments o dels productes de primera necessitat. Eliminarem aquest 4% d'aquest IVA? I l'última pregunta, la reforma laboral. Ja s'ha dit que hi ha més d'un 40% d'atur juvenil, ja s'ha dit que hi ha un 19% d'atur en general. Què faran per acabar amb aquesta xacra, primera, i sobretot, s'ha d'acabar amb els contractes temporals? Senyor Girauta. Són moltes preguntes i molt importants, per tant, miraré de ser concret. Quan vostè diu som el quart país del món que paga més impostos, doncs segurament es refereix als tipus impositius. Això és veritat, són tipus impositius increïbles. No som el país que ingressa més per impostos ni de lluny perquè estem per sota de la mitjana de la Unió Europea. Estem entorn al 38% dels ingressos per aquesta via. No? Baixarem l'IRPF, sí, el tipus marginal un 43%. L'IRPF és una cosa que paga bàsicament la classe mitja, paguen els que tenen una nòmina, i hauria de ser, diguéssim, l'impost on bàsicament s'aconsegueix la redistribució de la riquesa. No? Demanem la corresponsabilitat fiscal, és a dir, que un cop garantida la suficiència financera per les comunitats autònomes o estats federats, si hem de canviar el nom, de l'educació de qualitat, la sanitat de qualitat, les prestacions socials de qualitat, un cop garantit això per un fons estatal, les comunitats tinguin la possibilitat de posar els seus impostos depenent del seu perfil polític ideològic dels seus governs. No? Lluita contra el frau és importantíssima. Nosaltres, moderant-nos, pensem que amb la lluita contra el frau es poden recaptar uns 20.000 milions més. No? Baixarem l'impost de societats a un tipus únic del 20%. Quina és la diferència en la situació actual? Amb aquesta baixada de tipus esperem recaptar uns 5.000 milions més d'euros l'any. Per què? Perquè hi ha moltíssimes formes d'esquivar legalment el pagament i al final les grans empreses ben assessorades paguen un tipus efectiu molt més baix que el que els correspondria i les petites mitjanes empreses paguen un tipus que molt més alt perquè els hi manca aquest assessorament. Està garantit que cobrarà les pensions la gent? Doncs miri, no està garantit i s'ha de dir, i com que no està garantit ho hem de garantir. El ràtio de pensionista per contribuent és molt alt i està creixent. I, per tant, només la creació de llocs de treball, només una conciliació de la vida laboral que permeti a la gent prendre decisions tan claus com tenir fills, perquè estem en un país que té que mor més gent de la que neix i que marxa més gent de la que entra, això ho hem d'invertir. En cultura, nosaltres som partidaris de passar l'IVA del 21% al 7%. El material escolar creiem que no ha de tenir IVA. Superreduït no, perquè nosaltres defensem dos tipus d'IVA, del 18% i del 7%. La reforma del model laboral, som partidaris del contracte d'igualtat d'oportunitats, un contracte estable que acabi amb la dualitat de temporals i fixos o indefinits, que ha fet que tota la càrrega de les crisis sempre les paguin els temporals, partidaris de la motxilla austríaca, és a dir, de posar un 1% per part de l'empresa del salari, que serà portable, portabilitat de drets dels treballadors quan canvien d'empresa, complement salarial anual garantit,
per compensar aquests 7 milions de persones, 7 milions de persones que a Espanya treballen i són pobres, i eliminació de la quota d'autònoms quan no arriben al salari mínim interprofessional, i que comencin a pagar a mesura que tenen beneficis.